Catalunya. El cop s'acostuma a produir per un mal càlcul de la profunditat i provoca una lesió per tota la vida. Miguel Ángel González és el cap de la unitat de lesionats medulars de l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona i explica a aquesta emissora algunes maneres d'evitar aquest accident. Sempre el cap entre els braços i mai el cap en extensió, com mirant a l'aigua, sinó com mirant al cel, sinó més mirant a l'aigua, que quan l'alçada sigui superior a 2,5 metres és molt millor tirar-se dempeus que de cap, i després conèixer la profunditat, que això és el fonamental. Carles Balanyà té 55 anys i en fa gairebé 40 que va en cadira de rodes. Té una tetraplegia causada per una capbussada a Salou quan tenia 17 anys. És una mala sort a vegades, perquè d'allà me vaig tirar, jo m'havia tirat cents de vegades, i aquell dia, per lo que sigués, doncs mira, vaig potser tirant-me massa verticalment o massa amb diferent forma, i vaig tocar el fondo i ja no me'n recordo perquè em van treure d'allí, perquè en aquell moment mateix ja vaig quedar sense poder moure ni cames ni peus. L'Hospital Vall d'Hebron de Barcelona és el centre de referència per a aquestes lesions i cada any s'hi registren entre 4 i 5 casos d'accidents per una capbussada amb poca profunditat d'aigua.